Nosaltres l'hem sol·licitat aquí i a l'estranger, tot i que hi hem pensat en això. Ja tenim un fill i tot serà més senzill amb un color de pell similar, perquè el nen o la nena no se senti tan diferent o pateixi assetjament escolar. El món encara és un lloc força racista. I això com ho arreglaràs? Adoptant un nen blanc a la teva família blanca? Jo no he dit això. Que li faran la guitza a l'escola. Ostres, però és millor que no tenir mai aigua potable o morir-se de malària o veure com... Perdona, però Hi això... ha una petita diferència. Petita diferència, vols dir? Doncs jo crec que és un comentari força racista dir que tots els nens de color moriran de la malària, no et sembla? Johnny, rei meu, n'estàs segur que no et vols quedar aquí amb els teus tiets? L'Ella i en Henry són millors amics. Algun dia tindràs el teu propi millor amic, ja ho veuràs. Segur que l'Eddie no és així. No. Té. Queda-te-les. Ei, són bones, t'ho prometo. És veritat que són bones. No penso tornar a fer entre els matolls. Quin mal tenen els matolls? Perquè fa gaire que esteu junts? És que, de fet, no estem junts. Ens pots deixar soles un moment? Sí, esclar. No, Què? no, per què? És que hem de parlar d'una qüestió que és una mica delicada. Tinc càncer? No. Has notat algun tumor? No és Llavors, res d'això. val més que surti, oi? Sí, Sí? val més. No, no te'n vagis. Doncs vinga, sense embuts, digui'm què passa. Sí. Què passa? Que estàs embarassada de més de 8 setmanes. Què? Diria que ja deus estar cap al final del segon trimestre. Què vol dir? Doncs que estàs d'unes 26 setmanes. I 26 setmanes són... Uns 6 mesos i mig d'embaràs. Què? Sé que no t'ho esperaves, però no a totes les dones se'ls hi infla el ventre amb l'embaràs. Doncs doni'm... Deus haver notat que no et venia la Doni'm regla. les pastilles i ens n'anem. Suposo que saps que el límit per avortar són 12 setmanes. No, vull avortar! Et pots posar en contacte amb nosaltres si tens cap pregunta o si necessites parlar amb un Vull professional. avortar! Ara.